Thank you.
Les nines. I les nostres invitades del grup aquí al camí. També la Maria, que la promovim, la junta directiva de la Fundació, que durant aquest curs ha estat treballant per organitzar i decidir el que ha sigut convenient. I Maricel. També volem que Pietat ens acompanyi en un dia com avui perquè forma part del nostre equip, ja que moltes vegades, per no dir sempre, de forma desinteressada, està en tot.